Hola a tothom, quina alegria tenir tota la classe aquí reunida per a l'explicació d'avui. Si us hi fixeu una mica, estem completament envoltats de dades amagades a simple vista, així que avui el nostre objectiu és transformar-nos en el millor equip de detectius visuals, a punt per desxifrar aquelles històries secretes que s'amaguen darrere d'una cosa que potser fa una mica de respecte d'entrada, però que en realitat és al·lucinant, les gràfiques matemàtiques. Res de tenir por d'uns quants punts i línies en un paper quadriculat. Si ens posem les ulleres adequades, aquestes formes ens expliquen literalment com funciona el món, des de com avança la febre d'una persona fins al preu d'una trucada telefònica. Així que traieu les lupes que estem a punt de resoldre uns quants misteris. Molt bé, aquest és el nostre full de ruta. Primer, les màquines matemàtiques, o el que és el mateix, les funcions. Segon, veurem com desxifrar històries en les gràfiques. Tercer, simplificarem d'una vegada per totes què són el domini i la imatge. I quart i últim, parlarem de les línies contínues i els salts. Som-hi! Secció 1. Màquines matemàtiques. Les funcions. L'àlgebra no té per què ser un pal abstracte si ens la mirem des d'aquesta perspectiva. Fixeu-vos molt bé en aquesta idea clau. Una funció no és res més que una màquina. Imagineu-vos una cadena de muntatge. A aquesta màquina li introduïm un únic element que normalment anomenem X. Llavors, la màquina fa la seva feina a l'interior, processa la informació segons les seves normes i ens escup un valor totalment nou i únic, la famosa Y. És a dir, per cada cosa que hi entra, hi correspon exclusivament una sola cosa que en surt. Zero sorpreses, zero resultats aleatoris, la màquina sempre obeeix la seva regla. Per veure-ho més clar, pensem en una eina que segurament tots teniu a la motxilla, la calculadora. Aquest aparell està ple d'aquestes petites màquines matemàtiques. Si teclegem el número 25, aquesta seria la nostra entrada vàlida. Llavors, premem el botó de l'arrel quadrada. Aquest és el moment en què la màquina s'engega i transforma allò que hem introduït. I, pam! A la pantalla hi surt un 5. Entre un 25 surt un 5. Una entrada, una sortida exacta i previsible. Funciona a la perfecció, oi? Així és com actua una funció. Passem a la secció 2, desxifrant històries en gràfiques. Anem a veure com aquestes màquines ens poden explicar històries del món real quan les dibuixem. El que és una passada és com una simple línia vermella ens pot fer el resum de tot un dia. Això que veiem aquí és la temperatura d'un pacient a l'hospital durant 24 hores. Si llegim la gràfica en mode detectiu, el diagnòstic és superfàcil de veure. Mireu, podem observar clarament com la temperatura baixa fins al seu punt mínim exacte a les 14 hores, cap a les 2 de la tarda. Però atenció, perquè després la línia s'enfila cap amunt de valent, marcant un pic de febre bastant preocupant a les 20 hores, a les 8 del vespre, tocant els 40 graus. Literalment, sense haver de llegir ni una sola letra d'un informe mèdic llarguíssim, aquesta curva ens ha fet una radiografia de l'estat del pacient al llarg del dia. Ara bé, per saber entendre aquest mapa cal tenir clares les regles del joc, els eixos. Anem a desmitificar allò de les variables d'una vegada. L'eix horitzontal, l'eix de les X, és la variable independent. Representa allò que avança de forma implacable passi el que passi, com l'hora del dia. En canvi, l'eix vertical, la Y, és la variable dependent. Ens mostra l'efecte, el resultat. I la paraula clau aquí és precisament dependent. La temperatura del pacient depèn al 100% de l'hora en què prenem la mesura. L'hora no s'atura ni s'accelera per culpa de la febre, oi? Doncs aquesta és la dinàmica principal de qualsevol gràfica. La variable Y sempre va a remolc de la X. Anem a la secció 3. Simplificant domini i imatge. Cada màquina té unes normes d'ús i uns límits que no podem creuar. El primer concepte estrella d'avui és el domini, que als llibres veureu com a dom fer. Però parlant en plata, el domini és simplement tota la col·lecció de valors que la màquina sap desinterpretar. Us en recordeu de l'exemple de la calculadora d'abans? Hi posàvem el 25 per fer l'arrel quadrada i genial. Però què passa si intenteu fer l'arrel quadrada de menys 4? Que us saltarà un error a la pantalla. Ens està dient, cridant, que els nombres negatius no formen part del domini d'aquesta funció. La màquina només vol positius o 0. Posar-li qualsevol altra cosa farà que el sistema es bloquegi. I a l'altra banda hi tenim la imatge, abreviat com a IF. Si dèiem que el domini és l'univers d'allò que hi podem introduir, la imatge és el conjunt de tots els resultats possibles que en poden sortir. Són aquells valors que acabaran sortint de la pantalla o que trobarem representats a l'eix vertical. Com és lògic, depèn totalment de l'estructura de la màquina i del que hi haguem ficat. Mireu com es veu tot això de clar amb aquesta gràfica en forma de V. Si en fem una lectura d'esquerra a dreta, resseguint l'eix horitzontal de les X, podem comprovar com les línies s'obren i fugen cap a l'infinit en totes dues direccions. Cap nombre horitzontal la trenca. Per tant, el seu domini és absolutament tots els nombres reals.
Però i si ens fixem en l'eix vertical, l'eix de les Y? Noteu com el traç s'arranca exactament del 0 i només va cap amunt? No hi ha absolutament cap línia vermella a la part de sota, allà on viuen els negatius. Per tant, la seva imatge només va del 0 cap a l'infinit positiu. Amb només un cop d'ull ja hem acorrelat on pot existir la funció i on no. I arribem a la secció 4, línies contínues i salts. Com es comporten els traços quan anem d'un punt a un altre? Tenim aquí dues situacions per comparar, que són la nit i el dia. A l'esquerra, una gràfica de l'àrea d'un cercle a mesura que es fa gran el seu radi. Mireu com puja la línia. És una curva completament lisa i contínua. Però si mirem a la dreta, tela. És una gràfica del que costaven les trucades a les antigues cabines públiques de monedes. A baix, els minuts que parles. A dalt, el cost en monedes. No és suau per enlloc, té forma d'esglaions, és plana i de cop i volta fa un bot. Aquesta diferència tan visual entre les dues gràfiques ens servirà per entendre a la perfecció l'últim punt tècnic d'avui. Per diferenciar-ho, farem servir el truc més vell però més efectiu, la prova del llapis. Una funció és contínua, com la del cercle que veiem, quan el permet resseguir tota la línia des del principi fins al final sense haver d'aixecar el llapis del paper en cap moment. L'univers allà flueix sense talls. D'altra banda, una funció és discontínua quan està plena de trencaments clars. Penseu en la cabina de telèfon. Truques i durant els 3 primers minuts pagues 4 monedes. Per un segon després, bum! Cal posar-li una moneda nova o se't talla la veu. No et cobren 4 monedes i un quart. No hi ha termes mitjans. El preu salta cap a 5 de cop. Llavors, per dibuixar-ho al paper, us veuríeu obligats a aixecar el llapis físicament i anar a buscar un grau més alt per seguir dibuixant. Són aquests salts verticals els que fan la funció discontínua. Com a tancament per la sessió d'avui, us vull llançar un repte. És hora de posar a prova el vostre sentit de detectiu visual amb les vostres pròpies vides. Si ara mateix haguéssim de dibuixar una gràfica representant l'energia que teniu en un dia normal, des d'aquell moment en què sona el despertador fins que apagueu el llum, com seria el traç? Seria com una onada suau i completament contínua, agafant energia de mica en mica i relaxant-se al vespre? O potser entre l'ensopiment matinal, la baixada d'energia de després de dinar i l'eufòria absoluta de quan sona el timbre de l'institut per marxar, estaríem parlant d'una línia plena de pujades i baixades brusques totalment discontínua. Penseu-hi una mica. Les funcions no viuen només tancades dins dels llibres de matemàtiques. Les gràfiques estan per tot arreu allà fora. Només necessiten que algú s'aturi a desxifrar-les. Molt bona feina avui i fins a la pròpera classe!